afrontem la recta final del programa, aquí ja donem la veu i anem a parlar d'algo tan senzill com això. Sabeu el que és? Una espardenya. Calçat de lona en sola d'espart, cànyam o goma, que subjecta el peu per pressió o amb unes cintes que es lliguen, com aquestes, al turmell. Aquesta seria la descripció del diccionari. Però per parlar d'això, que és una peça amb un tarannà molt i molt antic, tenim un autèntic professional i entès del tema, com és el Joan Carles Tassis, que és el propietari de la Manual Alpargatera al carrer Avinyó número 7 de Barcelona. Joan Carles, gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Parlem d'espardenyes. Vull dir que és una peça que ha estat a la nostra vida de sempre. Jo la recordo de sempre. No sé avui en dia qui paper juga, però entenc que és important, perquè cada vegada es tornen a veure més. Així és. Les espardenyes, la gent, hi ha vegades que la gent diu no, les espardenyes van començar aquí, a la Catalunya Nord, al País Basc francès, al no sé què. No es pot saber on han començat les espardenyes perquè són un calçat que se'n poden trobar mostres de més de 10.000 anys i a totes les parts del globus. Sí, perquè la gent fa mils d'anys es tenien que calçar d'alguna manera i s'ho feien amb espart o amb alguna fibra vegetal que poguessin i es feien coses amb això. Ens van aprendre fa milers d'anys, ningú sap d'on venen. El que sí que sabem és d'on venen les espardenyes de moda, diguem. Això va ser el 1940, que la Manual Alpargatera va sorgir per això, precisament per fer les espardenyes un objecte de moda. De diari, no? Sí, de diari, però de moda. No, de diari ja ho eren, perquè de diari era sempre per treballar, però les espardenyes sempre havien sigut només per treballar. Ara hi ha aquella dita que es fa servir encara, que es diu va amb una sabata i una espardenya, vol dir que té un peu a cada món. Exacte. Doncs a partir de 1940, la senyora Emília Oliver va decidir que volia fer alguna cosa més de les espardenyes i van comprar un taller al carrer Brosolí, que d'aquests de tota la vida, que era del segle anterior, realment no sé de quina data era, però era molt vell. Ja estem parlant de 1940, la botiga, imagina't el taller, seria molt abans. Sí, pel que m'han dit és del segle abans. Sí, estem parlant ja del segle XIX, eh? Sí, exacte, sí. Finals del segle XIX, o primer quart del segle XX. Sí, perquè era, a veure, allò de generacions, de diverses generacions d'espardenyers que tenien el taller, que el van comprar i amb això van començar a preparar el que serien les espardenyes de moda, o sigui, espardenyes amb talons, amb colors diferents. Com aquesta, no? Que és una espardenya que tu denomines com a espardenya pinxo. Pinxo de tota la vida, però amb taló. Això ja es va fer als anys 40, es van posar talons, cunyes, brodats, dissenys diferents, i ja pel 1941 es van traslladar cap a on som ara, al carrer Avinyó, i el 1942 ja s'estaven fent passes de models amb Pertegaz, el Dique Flotante, Santa Eulàlia... Dissenyadors de primer ordre. De primera ordre de l'època, no? I a partir d'allà van estar fent, va haver un canvi, un salt qualitatiu en el que eren les espardenyes, d'abans de la Manual a després. No obstant, avui en dia, recordem que aquesta botiga la podem trobar a la ciutat de Barcelona, carrer Avinyó, pràcticament tocant al carrer Ferran, entre l'Ajuntament i Generalitat, o sigui, el que és la plaça de l'Ajuntament i la Generalitat, amb Rambles, en aquest trosset de carrer, que és el carrer Ferran, pujant a mà dreta, tenim pràcticament en cantonades el número 7. No la cantonada, però, eh? No, la cantonada, no. Molt a prop de la cantonada, vull dir que es veu, abans de girar ja es veu la botiga perquè és molt gran. Sí, però dintre del carrer Avinyó. Aquí estan veient les imatges precisament ara, de la botiga. Però a mi el que em va cridar l'atenció, no només a mi, sinó al nostre equip d'aquí de programa, de la tele, és la reconversió que tu has fet de l'espardenya. Vull dir, i com que no tinc gaire temps i no vull perdre el temps i m'has portat diferents models i dissenys, vull que me'ls expliquis perquè, clar, tenim el concepte d'espardenya d'això de dir, bueno, d'estar per casa, d'anar a la platja i de passejar. Però tenim aquí, per exemple, dissenys com aquest. Reconeixeu aquest dibuix? El baldosí, oi? Dels carrers de Barcelona, de l'Eixample. Els panots, la flor de Barcelona, que em diuen. Correcte, no? Però mira, hi ha també aquests, aquest és l'últim que hem tret. Això és l'enxaneta. Oh, aquí la teniu. Espera, que té el cartró. No passa res. A veure si enfoca la càmera. Enxaneta. Això està dedicat als castellets, concretament. I aquests també són els castellers, que hem fet això és per home i aquest és per dona.
Mira, Hem mira, fet mireu quina els xulada. castellers. L'hem passat a sèpia perquè no hi hagin discussions amb els d'allò, per no tindre un color d'una colla o d'un altre. Hem fet el més neutre que hem pogut, perquè si una colla el vol amb el seu color també els hi podem fer, però això ja té de ser que demanin. No, però no queda fer-los aquí. per ells. No penseu que queda aquí la cosa d'aquests dissenys, perquè mira quina cosa més xula, i aquest sí que és d'un dissenyador concret. Un dissenyador. Això el va fer Màrius Serra, va fer els mots encreuats, amb paraules nostres i això, i jo vaig fer el disseny a partir d'aquí. No sé si aquí posa tenim aquesta d'aquí, ja ho posa que són espardenyes d'autor. Sí, edició limitada, concretament. Edició limitada, espardenyes d'autor. Això concretament és una col·lecció que, per lo que tu em vas comentar fora de càmera, es diu Barça Mola. Barça Mola, sí. És com Barcelona Mola, no? Sí. Aquestes també per Sant Joan, ara que ve Sant Joan, tenim aquestes amb el foc per Sant Joan, tenim altres per Sant Jordi, per... Bueno, després veig que tens aquí... Tens aquesta, que és una clàssica. Passeig de Gràcia, sí. Per noies. Això ho estem fent ara per núvies, sí. Veieu? Quins talons. Sí, a veure si me la podeu agafar, aquesta. Plataformes que estan molt de moda. Aquí la tenim. Vale? Una sabata fina, en classe, còmoda. Una cosa important, Joan Carles, l'espardenya com a tal ja no és el que era abans. És a dir, avui en dia ja estem tocant soles de goma, que és més còmode, no rellisca. Més còmode, depèn de per què, depèn de quines. Hi ha algunes que encara que seguim tenint-les amb la sola feta a mà, sense goma ni res, perquè hi ha gent que li resulta més còmode, sobretot la gent que té problemes d'electricitat estàtica, ens diuen que no volen goma, perquè sense goma els hi descarga l'electricitat i els hi va molt bé, i amb goma sembla que sí que es van carregant. Això que quan toques algú... Cada un pot tindre una cosa o una altra. El que sí que està clar és que ja està en desús de lo que és l'espardenya. Per exemple, aquí tenim també amb una mica de goma, però ja es veu lo que la gent mal llama cáñamo. Sí, no, això és jute, no és cànem. El cànem fa molt que no es fa servir. Això és important explicar-ho, perquè la gent encara es pensa que són de cáñamo, i el cáñamo ja no s'utilitza. Molta gent en diu d'espart, i l'espart no. Per sort no hi ha espardenyes d'espart. L'espart és molt incòmode i fa molta pudor. Per sort ja fa temps que no se'n fan d'espart, no? O sigui, aquesta sola que estem veient aquí... Això és jute, això és jute. El jute ve tot de Bangladesh, de Xina i la Índia, el material, i ara tot ve d'allà. Esto és jute. Jute, sí. És a dir, que és un material que no fa pudor. Bueno, no fa... Bueno, a veure, farà la pudor que pugui fer qualsevol sabata. Però vull dir, si ens rentem i tenim un mínim de cura, no tens cap problema, perquè és una sabata oberta que té una bona ventilació. Per exemple, sí. Vull dir, avui en dia, ara és d'ara, no? Jo vaig estar l'altre dia a la teva botiga, si no recordo malament, la setmana passada, divendres, crec que va ser, no? Vull dir, estava plena. De fet, aquestes imatges les van agafar precisament aquell dia per poder també emetre'ls. Em va sorprendre la quantitat de gent que hi tenies allà a la botiga, amb la qual entenc que aquest producte està a l'alça totalment. Sí, això sí. Per quin motiu s'ha posat un altre cop de moda? Bé, perquè les modes van i venen i ara, clar, l'espardenya és una cosa que és còmoda, és calçat per l'estiu i sí, molt natural i això, llavors, clar, s'ha tornat a fer. Hi ha hagut diverses onades que han vingut... Mira, aquest també és el model dels anys 40, aquest de... Aquest és un model que el Joan Carles volia presentar especialment, perquè és el model que denominen pinxo, que és el tradicional. D'allò, perquè és del pinxo s'ha tret aquest... Veieu el color, que és molt estiuenc, que és fresc, que és fàcil de combinar. Això ho fem amb diferents colors. Evidentment. Això és un disseny concret. Aquests dissenys són teus, no, Joan Carles? Bàsicament són vostres. No, tots no. Mira, això... No, em refereixo a el que són les serigrafies i demés. Sí, aquests sí són meus, els altres són això, per exemple... Més tradicional, ja. Ho ha fet la meva dona, el disseny, les adaptacions aquestes, això és el cubano aquest mateix, però sense vetes per lligar, sinó amb elàstic, que també fem el pinxo amb elàstic. Aquí la tenim, perquè podeu veure, és còmode, no surt del peu. El bo que teniu vosaltres no només és senzill el fet de poder oferir una botiga i un producte diferent a la resta de botigues d'espardenyes, que n'hi ha moltes últimament, sembla que han sortit com els bolets. Champiñones, tu, Sí, són les noves avellanes, em sembla, ja les espardenyes. Però el bo de vosaltres és que a dins de la botiga, i tot aquell que hi vagi a comprar o a provar-se una espardenya d'aquest tipus, podrà veure el taller com treballa,
com les estan cosides a mà, tenen allà els espardanyers, que es diuen, no? Espardanyers, sí. Espardanyers són, diguéssim, els treballadors Espardanyers i que la espardanyeres. fabriquen. Això tot està fet a mà, vull dir, això no és industrial. Poder en altres botigues també estiguin fetes a mà, ho desconeix, no ho sé, però en aquest cas tot està fet a mà. El que sí segur és que són les úniques fetes a Barcelona. A Barcelona no hi ha cap més... Vamos, que no són xineses, I a Catalunya en són molt pocs que en fem. Aquestes les feu a mà, els teus, que tu tens allà, és que es veu, tu entres a la botiga i només entra al fons, n'hi ha el taller, i allà està la gent treballant, cosint, i evidentment està tot el que és l'exposició, que són aquestes imatges que estem veient aquí, darrere meu, concretament. Joan Carles, se m'acaba el temps, però escolta'm una... Ja sé que és molt curt, passa molt ràpid tot això, ja t'ho he comentat que no es donen compte i passen els minuts i tenim que marxar, però què podem destacar perquè algú que potser no es decideixi a calçar aquesta sabata, que també és una sabata, com qualsevol altra, quina seria, diguéssim, el raonament perquè algú digui, ostres, doncs mira, jo no ho he de pensar, però poder sigui el moment, no? A veure, jo tinc amics que no s'havien posat mai una espardenya, sempre anaven a l'estiu amb sabates o amb sandàlies, i que quan els vaig conèixer els vaig dir, no, jo te les regalo, tu les proves i te les regalo, i a partir de llavors a l'estiu sempre van amb espardenyes, alguna cosa serà. Hi ha molta gent que no diu, ai no, que no sé, no m'acaba el tacte o això, fins que ho proven, o inclús gent que necessita plantilles. Jo mateix necessito plantilles, per anar amb sabates necessito plantilles, amb espardenyes no faig servir plantilles i vaig la mar de bé. Perquè d'alguna manera el que és la sola i el pis ja se van amoldant, no, el peu, o sigui que això va agafant la teva forma del teu peu. De fet, si t'agafes una espardenya del teu germà, de la teva dona o d'un amic, veuràs que és diferent, no? Joan Carles Tassis, el responsable de la botiga La Manual Alpargatera al carrer Avinyó número 7. Ha estat capaç d'innovar un producte que semblava que era impossible d'innovar i ha estat capaç de crear dissenys com aquest, dedicat als castellets, altres com aquests que hem comentat abans, que està dedicat al baldosí dels carrers de Barcelona, o dedicats al Sant Joan o inclús també als mots encreuats. O a la Patum, ara farem uns dedicats a la Patum. A la Patum, que també em vas comentar. Encara no l'has llançat, aquest, No. Però està en previsió. Ara per la Patum ho volem llançar, ara per la Patum. Encara que no n'hi direm Patum per la cosa de la marca, es dirà Berga, correcte. Però bueno, ja sabem de què estem parlant, de la festa de la Berga d'allà dalt, que a més està molt arraigada al poble català també. Doncs ja ho sabeu, qualsevol dubte o qualsevol inquietud o per provar-te unes bones espardenyes, al carrer Avinyó número 7, el Joan Carles, que té tot un fotiment d'allà atenent de personal, però ell també està allà per atendre-us. Si voleu parlar amb ell, i sobretot sobre aquest món, en aquest moment jo crec que aquí a Barcelona, no sé si a Espanya, però jo dic a Barcelona segur, no n'hi ha ningú que sàpigui més que ell sobre aquest article, l'espardenya. I podria dir que inclús aquesta és l'espardenya catalana, per què no dir-ho? Perquè sí. Joan Carles, gràcies per estar amb nosaltres. Agraeixo moltíssim que hayas agafat el teu temps per venir aquí, sé que estàs ocupat i no és fàcil, sé que tens que marxar corrents a l'aeroport també, així que agraït que hagis vingut, de poder mostrar aquest article, i nosaltres ja ens tenim que acomiadar per avui. Així que us aplacem la setmana vinent. Com sempre, aquí donem la veu al Més Coses. Gràcies.